El Balaguer no preveu cap incorporació durant el mercat de fitxatges. Els de la Noguera, que s'havien plantejat la possibilitat de reforçar l'equip amb algun jugador ofensiu a causa dels problemes que arrosseguen amb el gol, veuen ara complicada l'arribada d'un nou futbolista. El mercat no presenta moltes ofertes interessants i les principals opcions que tenien en ment els de la Noguera s'han esfumat. L'entrenador del Balaguer, Jordi Cortés, veu molt complicat que pugui reforçar l'equip durant el mercat d'hivern. Les dificultats que travessen els de la Noguera per materialitzar les jugades havien convertit en una prioritat l'arribada d'un jugador ofensiu a les files dels lleidatans. La marxa d'Edit Galo al Binèfar encara debilita més la davantera dels vermells, que veuen que trobar futbolistes que s'ajustin als paràmetres econòmics del club i que millorin la plantilla és pràcticament impossible. És per això que Cortés haurà de recórrer els futbolistes del planter sempre que sigui necessari. El cert és que no hem trobat alternatives. Les alternatives havien de ser amb uns paràmetres molt concrets, gent de la zona, per evitar de posar pisos perquè no hi ha recursos per fer-ho. Es mirava jugadors que han passat al club, perquè sempre són potencialment més possible que vinguin i tal. No ens tocarà més que seguir treballant amb els que tenim, amb els que som, i som els que ho hem de tirar endavant, els que estem allí dia rere dia al peu del canó, i això és el que ens queda. Confiança plena amb els que som i treballar molt i ser molt constants. Dues de les opcions que tenia el Balaguer sobre la taula eren les d'Adrià i Genís. El primer continuarà al Cerceda fins a final de temporada, mentre que el segon, encara sense equip, es troba a l'òrbita del Lleida. De moment, però, el futbolista no ha arribat a un acord amb els de la terra ferma. Tot i que és una opció complicada, els balaguerins esperaran fins a última hora per si finalment no es tanca el seu fitxatge. Està entrenant amb nosaltres, ell té les portes obertes a casa seva, ell és de Balaguer, ell ho sap, però entenc que la seva prioritat és poder jugar a segona B, sigui al Lleida, sigui on sigui. Ell, jo penso que esgotarà totes les possibilitats fins al dia 30 de gener, i està clar que mentre no tingui una porta, o sigui, una decisió ferma amb algun equip de segona B, nosaltres seguirem aspirant a poder-lo tindre entre nosaltres, perquè sempre seria benvingut. Però sabem que és molt difícil, perquè el Genís ha fet una primera volta amb l'Esporting Almés molt bona, en la que fins i tot ha marcat 4 gols, i penso que s'ha fet un forat i amb mèrits per poder seguir competint a segona B. Per la seva banda, la plantilla ja treballa pensant en el partit de la pròxima jornada al camp del Vilafranca.